No són veus celestials que de lluny endins ens parlen. Són veus estimades. Veus de dins. Veus distants. Veus que diuen un camí que ningú no sap on va. Hi ha veus que són fanals en un carreró fosc, com n'hi ha que són remors de llunyanies. Hi ha veus que ens han fet ser de mots, veus callades, veus absents, veus silencis. La poesia són veus convertides en sons que diuen d'on venim, on anem i qui som. Gràcies per dir-nos.